Ferran Lamas. Compte. El xut al Josep, quin gol, nen. Quin gol de Josep Lamas. Un gran bloqueig de Lucas Ortiz. Sense veure la repetició, mira. Ve Puigbí. La treu al Puigbí, encara la torno a tenir. Quin golaç. Que bo que és. Que bo que és aquest. La pilota, vinga Jordi Noi. Gol! Vinga, va, que la gent s'ho creu. Marca Jordi Ferrer. Un quadret als de Cabestany per deixar... Oh, quina jugada, quina jugada. La tens per això, aquesta metralleta, la tens per aquests dies, per treure-la a lluir. I et pispats, si el porta, et creus. Creus, cous, tu, cous, tira el pas, el segon pas! Oh! Li ha posat el segon pal al Creus, el Jordi, la gent en Puget. Gepi encara, com sempre, buscava la passada. Quina jugada. Quina jugada del Gepi, que ha entrat cap a dintre la cuina i l'ha posat a dintre de l'àrea. Quina jugada que ve d'aquest nen. I que bé que respon Puigbí. Estic ara a la pilota de porteria. Porteria no ens interessa, però ara ja no podem jugar res més. La té el Creus. Sabíem que el faria. I obrim la mori. Gol de Corti. Sí, senyor, em pugeixen els que venen de Madrid, els que venen del Madrid. I ara té el Sergi, vinga, que és bona, entra a l'àrea. Oh! Encara la busca, Roger Molina. Ha entrat el Sergi Vives, ha aixecat la pilota i l'ha clavat a dintre. Aquí havia de ser el Mines, és el Mines, el que jugava amb el Barça, el que miràvem per la tele i ara juga amb el Vendrell. Aquí havia de ser, treu la metralleta.
rival és rival perquè et vendré, i ni el Barça, ni el Liceo, ni el Reus, ja es va veure, s'ha vist durant aquest cap de setmana, i avui venim aquí a partir de l'altre. Parlant efusivament aquí amb l'àrbit. Vilas Boas! Oh, gol!